realització d'una medalla no dic que sigui complicada, però és molt extensa i hi ha una sèrie de situacions en les quals s'ha de proposar una sèrie de simbolismes i actituds del tema que s'ha de representar. Per exemple, quan s'ha de realitzar una medalla, el que primer han de pensar per quin motiu, pel què és i on. I, per exemple, jo la que estic ara projectant aquí, la del Centre de Lectura, el 150 aniversari del Centre de Lectura, el que estic programant i proposant és realitzar la medalla que té dos cares en vers i revers, una cara l'actualitat, el temps actual, i l'altra el temps passat. Per exemple, jo ara aquí tinc el projecte de fer uns llibres apilats que estan sobre una sèrie de lletres, d'elements, diríem, culturals, en les quals aquest llibre, que és els lloms, estic fent aquí, és el que representarà el temps actual, el temps del coneixement. Al revers, el que estic fent aquí serà reproduir l'escut antic que el Centre de Lectura va utilitzar des del seu inici, el seu escut, que és un llibre, és un fons català, hi ha una rosa, per tant, una banda serà la part del passat i l'altra estic fent aquí, que hi haurà la data del 2009, aquí estic posant 150, el 150 aniversari, aquí les lletres, aniversari, això donarà aquest aspecte de tindre el passat i el present. Aquí hi ha una sèrie d'esbossos en els quals hi ha el mateix tema, però en diferents formes estètiques. Per exemple, aquest és un llibre obert en el qual s'obre l'aniversari. Aquest imant també és l'absorció dels coneixements, junt amb l'escut, de l'època que es va crear, es va inaugurar el Centre de Lectura. I aquest és el que hem escollit, que és aquest conjunt de llibres que estan sobreposats, que no és altra cosa sinó és l'acumulació dels coneixements que el Centre de Lectura aporta a la cultura nostra de la ciutat i de la nostra societat. I aquí és la part, el passat, en el qual hi ha l'escut, el Centre de Lectura, i una composició de lletres en les quals rodegen la idea de l'escut. El primer pas per fer la medalla és el treball en pastelina. Per exemple, jo ara aquí estic copiant el dibuix, oi? Estic copiant el dibuix en el qual ha d'anar representada els lloms dels llibres. El que faig és que primerament s'ha de fer en pastelina i el que realitzo és traspassar la idea del dibuix a la pastelina. I per tant, el que vaig de fer ara és reproduir el dibuix amb la mateixa idea que hi ha en pastelina. Llavors el que vaig fent és posant pastelina de forma ben acurada, ben posada al seu lloc, la vaig col·locant, fins a arribar a trobar la mateixa imatge que hi ha representada en el dibuix. Després el que es fa és un motlle de la peça en guix per poder després fer el seu retoc. Va col·locant fins a deixar tot coberta la peça amb negatiu. I quan està fet això, s'ha d'esperar que s'assequi. Un cop assecat el guix, llavors el que es fa és treu el motlle i el que es treballa és el motlle a l'inversa, és a dir, totes les parts sortides són accentuades perquè, com és lògic, fent-ho de l'altra manera era impossible. I per tant, se retoca, se fan les lletres aquí, oi? Se dibuixa les lletres damunt. Per exemple, aquí tinc ja preparades les lletres, aquí al damunt, que ho haig de fer-ho a través d'una eina en la qual estic marcant els números corresponen a la data dels anys, i això és tot el que nosaltres estem fent.
Quan hem treballat el motlle, com han vist vostès, llavors nosaltres el que hem de fer és tornar a l'omplir i posem més guix per omplir-ho al motlle i llavors quan ho traiem, estem traient aquesta peça d'aquí, és a dir, aixequem el motlle i llavors tenim ja la peça treballada ja de la manera a punt de preparar-la per ajuntar les dues cares i deixar-la ja llesta completament. Aquesta és la peça que tenim nosaltres aquí ja preparada, és a dir, amb les lletres fetes, aquí amb la data, tot una mica de cada manera. És a dir que llavors nosaltres això el que hem de fer és ajuntar-ho amb el revers i donar-li la forma ja de la medalla que ha de tindre. Quan ja hem ajuntat les dues cares, envers i revers, estem ja deixant la llesta, és a dir, per exemple, acabar el revers, on hi ha les lletres, l'antic escut del centre de lectura, llavors la part dels llibres, la part actual, del 150 aniversari, llavors el que nosaltres hem de fer és resseguir totes les línies, aquests petits poros que ja s'han de tapar, deixar-ho llest ja a punt de poder-la entregar perquè es pugui fondre. Aquesta peça ja està preparada, és a dir que li hem donat de la goma laca, l'hem preparada, l'hem retocada, com ja es veu aquí, i tant se val davant i darrere, hem donat el gruix de la peça, ja està preparada per imprimir-la, vull dir, per trepitjar-la en els motllos de terra que es fonen en bronze. És a dir, aquí ja hi ha l'escut, aquí hi ha Reus, centre de lectura, Reus, hi ha aquí totes les formes aquestes que havien fet antigament, un escut real, el llibre obert i l'escut de Catalunya. Aquesta és la medalla que ara es portarà a la foneria i que es faran les reproduccions exactes amb el mateix tamany en tot.